Benvinguts i benvingudes a Tota Ona, el programa on els convidats són els protagonistes. Com bé veieu, avui només em veig jo, però tranquils, que el Biel està a punt d'aparèixer. I ho fem perquè fem un programa una miqueta diferent a causa del final d'aquesta primera temporada, però primer us introdueixo amb l'altre protagonista d'aquest gran programa, Biel. Hola a tots, com esteu? Quins nervis, quina emoció, bueno, no sé, és una sensació rara, perquè bueno, ara explicarem com acabem i tal, però és que només el fet de tenir-te aquí i no tenir-te aquí, canvia tot, eh? Sí, no? I a part, clar, és el que estàvem pensant, ara és com que jo estic con els entrevistats, tot canvia, els plànols, clar, ens veieu diferent, clar, és que Et sents diferent estant al sí, costat tio, dels convidats? em sento com, no sé si et passarà a tu, però em sento com alliberat, no em sento com, has de seguir un guió, que ara toca aquesta pregunta, Clar. no? Ara toca l'altra, és com que ara podem xerrar i sense Clar, problemes. Totalment, és que el format avui canvia. Clar, explica com anirà. Sí. Doncs bé, el Biel i jo estem gravant aquest programa el dia 2 de juliol del 2026, que no és el dia exacte que s'emetrà, però hem decidit fer un programa una miqueta diferent, a causa que avui acabem la primera temporada del programa a Tota Ona, i hem decidit que al final els protagonistes del programa sempre hem sigut tots dos, i per què no, doncs, posar-nos al davant de la càmera només nosaltres. Exacte. I res, hem decidit preparar-nos una sèrie de preguntes entre tots dos, que ens les anirem fent al llarg del programa, sobre aspectes de la ràdio, de la comunicació, Sí. de com ens hem sentit, que també això mola, per veure com ens sentim, de com Clar. ens hem sentit al llarg de la temporada, que hem après un munt d'aspectes, i també el tema de l'amistat, perquè com bé sabeu el Biel i jo doncs, tenim una amistat darrere que ha fet possible aquest programa. I bàsicament això, no sé si vols aportar alguna més. Res, que això sempre té o sigui, que aquest podcast ha tingut sempre, no, moments millors, moments pitjors, però sempre queda aquesta amistat ahí fuerte. És que si no, no haguéssim aguantat tot l'any. És que és complicat, S'ha aguantat, sí. Ara parlarem de tot, però és que és un procés que, clar, costa començar i costa seguir el ritme, també. Sí, a més amb vides tan diferents que tenim. Totalment. I el poc que ens veiem. Exacte. Que al final d'això també ha fet que ens anem veient. Sí, perquè és si que no... això ha sigut clau. Sí. Clau. Bueno, pues empezamos. Et sembla? Comencem? Comencem amb el programa final de Tota Ona. Comencem. Vinga. Vale, bueno, Emma, comencem amb les preguntes? Vale, comencem amb les preguntes. Vols començar tu? Vols que comenci jo? Vinga, si no fem una tu i jo, et sembla? Sí, anem fent una tona no? jo, sí, Vinga. Així anem alternant. Molt bé, doncs jo he estructurat les meves preguntes en diferents... Que l'Emma ho ha fet d'una manera molt professional, vale, nois? Jo no tant. Vale, que es noti que són molt diferents, jo ho he escrit tot en una llibreta, el Biel amb el seu ordinador, tot molt diferent. No, res, Sí. Jo ho he estructurat en 4 parts, que és més la ràdio en primer lloc, després el nosaltres, després de com s'ha sentit el Biel en concret, i finalment doncs, el nostre projecte de Tota Ona. I la meva primera pregunta per tu, Madre Biel, mia. és que si quan nosaltres vam començar aquell març del 2023 a quart d'ESO, que em vas acompanyar, si tu creies que encara continuaríem aquí. No, perquè jo me'n recordo que aquella etapa va ser... Clar, em va pillar molt de sorpresa perquè jo sempre ho dic, que l'Emma, la persona que em va introduir aquí a la Ona Bitlles, i jo vaig venir com de sopetó, o sigui, a veure, vull dir, realment a mi no em buscaven una persona com tu, no? I quan em va veure a mi el Lluís, que és el director, que alguns ja el sabeu qui és, van dir, doncs mira, per fer això també ens buscàvem una veu masculina i creiem que pots encaixar i vam estar fent coses, però jo al final vaig decidir que no. Bueno, jo recordo que entre que feia un esport, entre que feia música i tal, que no podia venir a la ràdio. Jo a la ràdio tercer d'ESO, quart, crec que ja era. Quart. Sí, no la tenia com una cosa principal, o sigui, jo realment no volia... Sabia que volia estudiar periodisme, però no sabia que volia dedicar-me, no, en aquest món, i vaig dir, bueno, una cosa secundària. I jo, ara mateix, qui em diria que aquest podcast... És que qui ho diria, que fuerte, qui ho diria que estiguéssim fent aquest podcast? És que jo em veig a quart d'ESO, i és que jo al Biel de quart d'ESO, literalment, mai s'hagués imaginat sortir per TikTok, fer vídeos per TikTok, parlant davant d'una càmera... Que va. A més que, bueno, és el que hem parlat sempre amb gent com artistes emergents, com el Bosen TG, el Celo, o fins i tot el Manel Surroca que va vindre, de dir, si dones vergonya, què? Vull dir, és que si no comences, mai sabràs què pot passar. I què fem? Pues ens tirem dintre. Totalment.
Vale, te toca. Me toca, és que jo intentaré a veure alguna d'inici. Vale, jo tinc una pregunta. Què et va motivar tu per endinsar-te en aquest món de la ràdio? Uau! Ala, què em va motivar? Vale, jo la veritat que és que des de que tinc 3 anys vull ser periodista. Oh, lol. No, és molt, Uau, és molt 3 heavy. anys, eh? Sí, jo sempre li deia a ma mare, mama, jo vull sortir per la tele, jo vull xerrar, no sé què, perquè la gent que em coneix sap que parlo molt i m'encanta parlar i llegir. Però en concret amb el món de la ràdio em va introduir doncs, un familiar que em va dir que coneixia doncs, el director i em va dir, per què no vens, ho proves? I vaig dir, bueno, vale. Sempre havia tingut molt clar que volia estudiar periodisme, però la ràdio mai se m'havia plantejat. I vaig dir, bueno, doncs vaig a provar-ho. I fer-ho de la teva mà ho va fer tot molt més fàcil, perquè tindre algú de suport en un espai completament nou, doncs al final hem après junts i és una etapa que jo sempre recordaré al teu costat. Però el fet de motivar-me és això, que la meva personalitat es basa molt en explicar, parlar, exterioritzar, exposar, m'agrada molt, i el fet de que la ràdio amb la teva veu has de transmetre un munt d'aspectes dona força, no? De dir, ostres, jo només amb la meva veu puc transmetre emoció, tristesa, informació, o fins i tot espai lúdic com fem nosaltres amb A Tota Ona, no? Clar, és que és això. Però bàsicament crec que és això, que tinc un perfil molt semblant a una persona que és locutora, i jo en la ràdio estic enamorada sempre, i tant. Sí, però això és cadascú. Clar, és que de fet cadascú té les seves preferències, no? I la ràdio a vegades, bueno, a mi m'ha sorprès el fet de que m'agradi la ràdio, perquè jo sempre havia dit que m'agradava més la tele, i ho segueixo dient, crec que m'agrada més la tele, però la ràdio té aquesta màgia que has dit tu, no? De la veu, de transmetre amb la veu, i bueno, perquè ho fem també en vídeo nosaltres, no? Perquè també volíem donar visibilitat a cares, no? Que ens veiessin, perquè vulguis o no, ara mateix en aquesta era del TikTok, de les xarxes, si no surts la gent no te va a conocer, ¿sabes? No Llavors, no. volíem fer això, però la ràdio també té aquesta màgia i estic molt orgullós també d'haver-ho fet amb vídeo i amb l'àudio. Sí. Perquè així seguim mantenint també el que has dit tu de la ràdio, saps? Home, és que la ràdio sempre s'ha de mantindre viva i sempre que puguis, perquè és que si no ho mantenim nosaltres, que som joves, és que no. Que al final tampoc és que se'ns escolti, perquè al final qui ens mires a YouTube i a Spotify, però la intenció hi és. I continuem formant part d'una ràdio local, que al final és el que importa, saps? Això és bàsic. Bueno, jo també tinc una altra pregunta una mica així nostàlgica, que és, què li diries al Biel que va aterrar per primera vegada a Ona Víties? A Ona Víties, Què li diu? No tot a Ona, Ona Víties. Fa molts anys. La primera 4 anys ja. Sí. Li diria moltes coses, tio. Clar, a veure, jo sento que he canviat una mica, no? A la manera d'exterioritzar coses, a la manera de ser jo, però tinc coses que encara arrossego, no? D'aquella etapa, jo crec. Però, tio, li diria, primer de tot, li diria que sigui ell, en plan, que sea ell, o sigui, que no es deixi emportar per la gent, per comentaris, que sempre poden venir comentaris, no? Facis programa o no facis programa, sempre tens comentaris. Que no es deixi emportar per aquests comentaris, que segueixi, sobretot que s'envolti de gent que realment li aporti, no? Amb amics, sobretot. I sobretot, tio, que si li agrada una cosa, que ho lluiti, perquè aquest podcast, si no ha sigut per la lluita que hem fet tu i jo per aconseguir, no? Per tirar endavant això, no ho haguéssim fet, o sigui, no haguéssim pogut. Llavors, sobretot que miri endavant, que miri el futur, sobretot que no es quedi amb el que li diuen, que miri amb el seu objectiu, no? En plan, o sigui, a quart d'ESO són molt dèbils, tercer, no? Tot el que et diuen se't queda molt marcat, i actualment jo crec que també. Però arriba un punt que has de fer un change, saps? I a mi aquest podcast m'ha ajudat molt a fer aquest change. Sí. I estic super orgullós d'això, sí. Perquè, no sé si en parlarem més tard, però el fet de sortir per TikTok, bueno, ara no sé, però jo me recordo que jo no volia penjar. O sigui, jo quan vaig penjar el primer vídeo tu i jo aquí presentant el programa, aquell 24 de setembre, jo no el volia penjar. Jo vaig ocultar gent perquè no veiés. Això no ho sabia, clar, jo. Ah, sí? Clar, perquè jo m'afectava, però ara el canvi de que ja no m'afecti... De que ho penges fins i tot a història principal, vull dir... Tot ha canviat molt. Sí. I ha canviat molt des de setembre, però més des d'Ona Víties. Home, és que ara, al final, això és nostre, i ho estem mostrant nosaltres perquè volem. I això també fa el canvi de dir, ostres, potser al principi et costa, però ja estic intentant fer el canvi. Exacte. Que és molt llarg. Exacte. Això. I tant. I jo tinc una pregunta també. Què li diries a l'Emma del primer programa de Tota Ona? Ostres, Tota Ona. Sí. Vale. Bueno, si vols dir a Ona Víties també, No, bueno, no, sí, digues, claro. Home, Dona Mitges és que al final nosaltres quan vam començar era de lectura de contes. Clar, és veritat, clar. Després ens van proposar el tema de fer d'informatius, sí, que vam estar 2 anys.
I quan... Clar, jo no em pensava que de passar comptes estaria presentant un programa i que em coneixerien per... Ostres, aquesta és la del podcast. Saps? Perquè no som ultra famosos, però No, al final home, la clar gent... que no, però la gent de per aquí ens coneix per a tota Ona. És que a tota Ona és... En plan, s'ha fet... És la coneguda marca. per la zona, S'ha saps? fet la marca aquesta. Però què li diria? Li diria moltes coses. Jo al final tampoc em considero que sóc una persona que tingui vergonya. No, No. tu no. Vull dir, amb el tema de les promos ho heu vist sempre. M'he disfressat de monstre per fer... S'ha fet de lladre, Sí. patinar pel carrer, Sí. bueno, un munt de coses. L'Emma sí, Clar. com això té menys vergonya. No, però què li diria? És que li diria moltes coses, però alhora crec que ho he fet molt bé, tot. Et sents orgullosa del canvi, no, que has pogut fer? Estic orgullosa perquè sempre he defensat el que m'ha agradat. I també estic contenta de que mai he fet res que no he volgut fer. Ja. I he posat els límits que sempre he pensat que s'havien d'aplicar. Però a la Emma del primer programa de Tota Ona li diria que ho ha fet molt bé. Que he hagut de gestionar moltes coses a lo personal i que han sigut molts canvis al llarg de la meva vida en primer de carrera i que ho ha fet el millor que ha pogut i que ha d'estar molt satisfeta perquè els convidats sempre han estat còmodes, que per mi això és el més important. Això és bàsic. Que estiguin a gust, que tinguin un bon record del programa, que amb tu no hagi tingut cap conflicte, que jo crec que ho he fet de la millor manera possible i que estic molt contenta, molt orgullosa de mi i tant. I també està molt bé dir-ho en veu alta, Sí, clar, perquè està molt bé pensar-ho però no ho estàs exposant. Clar. Però li diria això, que ho ha fet molt bé, que he millorat molt i que hem après molt més aquí fent tot el tema aquest que a qualsevol altra banda. És que jo, ara que he dit d'Ona Bitlles, jo noto més un canvi personal des del setembre fins ara que des del quart fins al setembre. En plan, l'època informatius va ser una època que tampoc innovàvem amb res, veníem aquí a llegir i vulguis o no seguíem la línia normal, però al fer el pas de fer el podcast, el canvi ha sigut, per mi, brutal. Hem crescut molt amb Tota Ona. Hem crescut i jo, com a periodistes... Com a projecte de periodistes. Sí, perquè hem après un muntó, hem après el tema de fer programes, de parlar, no? De fer un guió, però és que personalment també, tio. Sí, i tant. Jo m'ho noto moltíssim. No, a més, jo és un punt que et volia preguntar, que és que a nivell de nosaltres dos com a equip, perquè al final sempre hem estat un equip des que hem començat, com creus que hem evolucionat com a equip? Com a equip ja et diria que hem après a treballar més, jo diria més com a equip, perquè potser sí que els informatius sí que treballàvem, no? Però realment els informatius no fèiem un treball conjunt, saps? Era llegir una cosa que ja estava feta, la llegíem. Clar. Però aquí, tio, tot el que hem fet de fer un meet, perquè fèiem meet, fèiem una videotrucada, que de posar en comú idees que tinguem, perquè clar, primer també triar el convidat, no? En plan, triar els convidats que volem fer, triar les preguntes, el tema d'editar tot, o sigui, tot ha sigut un treball conjunt, i jo crec que l'evolució ha sigut molt heavy, cosa que també jo crec que també s'ha notat amb l'amistat, no? També el fet de treballar junts ens ha fet també que l'amistat es tanqués més i fos més, no sé, més sana, no sé, més pura, no sé com dir-ho, saps? Hòstia, sí, el canvi de treballar junts ha sigut increïble. Inclús també jo crec que des del setembre aquí hem après també a treballar més junts. Home, clar, és que et plantes al setembre, vale, sí, vull fer un podcast. Això està molt bé, però com ho fas? Tio. Com ho muntes? Tot el tema de les aplicacions, tot, ho hem fet els dos junts al final. I és molt de valorar, que és que al final tu i jo sempre ens hem entès molt bé. Sí, i això és bàsic. Jo crec que si vols fer un projecte amb algú, has de ser una persona que busqui el mateix que tu o tingui el mateix... No sé, la mateixa manera de veure les coses, no? No sé, o de... Sí. Però això amb tot, Sí. Les mateixes aspiracions. Has d'envoltar-te de gent que vulgui el mateix que tu o fins i tot més per posar-te propòsits i voler arribar on vulguis. Clar, totalment. Sí. A mi m'agradaria també ara entrar en... A veure, un segon, Em fas por. No. M'agradaria entrar... Ara entrem ja amb el podcast, si vols. Bueno, vols entrar ja tota sí. hora? Vale. Jo et diria, com has portat el tema de crítiques? Crítiques? Bueno, crítiques. Que es parli de tu, que et vegin, que siguis una persona que puguin opinar, perquè abans la gent no podia opinar, ara la gent opina, la gent ens veu, la gent... Bueno, clar... El tema de sortir, saps? De que et puguin veure. Sí, sí. Vale, el tema de les crítiques. No que sigui dolentes, però crítiques que... sortir davant d'una pantalla que puguin parlar de tu. Com ho has portat? Vale. A mi la veritat és que
sé que em repeteixo, però el fet de no haver-ho fet sola i haver-ho fet amb tu, al costat, no se m'ha fet tan impactant ni complicat. I també crec que ha fet molt que el fet de que jo no estic aquí entre setmana perquè estic estudiant fora, també m'ha fet que no és la gent d'aquí que em coneix de sempre, de, ostres, és la Emma, perquè no em veuen en persona, és només per xarxes. Llavors, crec que jo potser no ho he notat tant com potser ho has notat tu, perquè jo quan per aquí la zona no surto al carrer i no em veuen, veritat, saps? Llavors tampoc ho noto. Ara també et dic, a la meva uni sí que saben del podcast i sí que m'han dit, ai, a tota ona, no sé què, tal, el podcast... Però saps què passa? Que és el que dic sempre, m'agrada que parlin de mi, perquè això és que estic viva, saps? Jo ho hem dit, sí. És que és veritat. Molt heavy. I, vull dir, i el fet de que parlin de mi o que em vegin, és el que t'he dit, és que no tinc vergonya. T'és igual. Sí. Vull dir, tu ho vas a la teva. Al final, si vols ser periodista i si vols ser obert i exposar i tal, la vergonya no arribes enlloc. Em menys amb una professió com aquesta. I creus que el podcast també t'ha ajudat a agafar més confiança amb tu? Sí, 100%. 100%. Vull dir, jo al principi del podcast jo no em podia veure a YouTube. Clar, és això. Perquè em feia cosa. Clar. I va arribar un punt que vaig dir, bueno, vaig a mirar-me. I ara m'encanta veure'm. M'encanta veure'ns allà xerrar tots dos, que ens mirem, no sé què, riem, parlem amb el convidat. Sí. Vull dir, a mi m'agrada molt. Però no, jo crec que el tema de les crítiques ho he portat bé i mai he rebut cap crítica negativa del podcast. Però també et diré, jo sóc una persona molt exigent. I això a vegades em va en contra, perquè potser em diuen, ostres, això ho podries fer diferent i és com... Vale. No m'ho diguis. Vale, em passa igual. Perquè ho pilles, no? Perquè... sé que ho veus amb una vessant positiva, però igualment tu portes en aquell terreny de dir... Clar, o sigui, no m'agrada això i sé que ho he de millorar, però estic tan acostumada que m'ho diuen, que ho faig tot tan bé, i de sobte et diuen, ui, això no ho has fet... És com, per què? Clar, és que l'exposar-te tens el risc de tenir aquestes que crítiques. I tota la raó, perquè al final són crítiques constructives i de gent que t'estima, saps? Però, bueno, bàsicament això, però que estic molt contenta. Que guai, m'alegro d'això, perquè és un pas important. Molt bé, jo et preguntaria què ha estat el més complicat aquesta temporada de Tota Ona? 100% l'exposició. Sí? Clar, no tinc dubte. A mi el tema de treballar aquí... A veure, també és veritat que el tema de buscar invitats també és un tema complicat, Sí, jo crec que això seria com el punt 2. Perquè, o sigui, teníem gent que ens deien que no, que sí, ara no. Després, ara trobem un, ara l'altre no ens encaixa. Trobar la data, trobar una persona que també agradi al públic, que sigui una persona d'interès, que pugui venir, que coneixem. Vale. També el tema de trobar amb el convidat, clar, quan ve el convidat i no tens confiança, a vegades costa. Costa. Clar, però bueno, no. Però el tema de l'exposició de TikTok, no? TikTok. No sabia que li donaves tanta prioritat a això. A mi no em va... Sí, a mi els primers programes no m'agradava, com has dit tu, veure'm allà, saps? Que la gent em pogués jutjar, que la gent em pogués opinar. Sí. Però el que he dit abans, al haver-hi tots aquests mesos de treball, intern també, no? Pues arriba un punt que ara ja és que sóc capaç de penjar qualsevol tonteria. A veure, depèn de quina, òbviament, No, ja, però... Però de podcast, dic, saps? Sí. Però 100%, per mi el més complicat ha sigut acceptar-me el veure'm. Molt bé, doncs bon tema. Doncs no, és que no sé, no pensava que li donessis tant Sí, amb aquest aspecte som diferents, veus? Sí, bastant. Són diferents, però ens complementem, perquè com jo, m'és igual i amb ell no li és igual, doncs jo el forço i ella em diu, Emma, xef. Hi ha coses que, que diem, me'n recordo que em va dir, ara això ho direm, volíem penjar la reacció de Cele, la real. Ah, sí? Ella em va dir que la pista pogués ser penjar el vídeo de l'any passat meu. I clar, ella l'hagués penjat el vídeo, però clar, jo no sóc capaç de penjar aquestes coses. Però al final vam fer una cosa molt millor. Sí, que es va fer viral i tot, Hombre, claro. És que aquí hay nivel. Aquí hay nivel. I tant, hay nivell. Vale, tinc una pregunta. Quina ha sigut la part, tu m'has dit complicada, però jo diré quina la part més divertida de fer aquest programa? La part més divertida? Ostres, la part més divertida... No hi ha parts divertides, nois. La part més divertida és trobar-te pels matins i xerrar, perquè no és... Quan arribem aquí no és que de sobte, vinga, arriba el convidat, gravem... No,
Potser al convidat li diem de vindre a les 10:30 i el Biel i jo venim a les 9 i xerrem de la nostra vida, perquè és que és això, és que els dos ja no estudiem junts, ja no ens veiem. No. I a Tota Ona ens ha unit encara més de dir, ostres, és que Tota Ona és el Biel i jo, és l'espai d'estar junts, de parlar, de veure'ns, de si no podem, sempre està Tota Ona i sempre el veuré el dissabte a la ràdio a les 9. La part més divertida, òbviament, ha estat aquesta. 100%. I tots els riures amb els convidats. Buah. Sí. Les promos m'ho he passat superbé, Promos. sempre. És que jo crec que també hem sabut desenvolupar molt la creativitat, Abans, és que, és molt heavy. La d'idees que hem tingut, Les idees i les idees bones, Això, i tant. No idees tontes, Que a mi m'ho deia, no sé qui m'ho va dir. Em va dir, Mateu, és patinant pel carrer. I dic, ja. Què dius? Vale, pues ok, no? Sí. Pues ja ens agrada fer això, saps? Però ja ens han vist, saps? Clar, exacte. És molt important. Vale, jo et vull preguntar Pregunta'm. què creus que hem aportat als nostres oients o espectadors? Hòstia, Jo crec i espero que haguem aportat entreteniment, primer de tot, sisplau. Espero que haguem entretingut o que haguem, no sé... A veure, no ha ajudat, perquè no ajudem. O sigui, a veure, no ajudem. No som aquí, saps? Però si algú té algun moment d'avorrit o tens un mal dia, què miro al YouTube? A vegades ja a YouTube i dius, què miro? Tio, doncs m'encantaria que la gent es posés al nostre episodi i s'entretingués, que es divertís, que li interessés el que parlàvem. Sobretot a mi m'agradaria molt que haguem interessat a la gent, és a dir, que els hagin interessat les entrevistes, la manera de fer el programa. I espero també haver fet riure, no sé. Perquè també hi havia humor aquí, i per xarxa sobretot. Jo crec que hem aportat això, diversió, entreteniment, i espero que hagi sigut així. Home, jo també, fer passar una bona estona, que al final els episodis no han estat molt llargs. No, bueno, depèn de quin, Bueno, hi ha alguns sí. Ja, però jo, els d'una hora se'n passen volant. A mi també. Perquè, per exemple, el del Mario, tio, se'n va passar volant. Clar, és que era convidat, és que és l'energia la que transmet. Jo, per exemple, que moltes vegades doncs, dir-ho sola o sóc sola... Això volia dir. És posar-me al programa. Acompanyar. Molt bé, acompanyar. Acompanyar, és que clar. És veritat. És que és bàsic, tio. És que és tan important, i no ho sembla, però estàs allà escoltant i veient a dos nois joves allà xerrant i passant-s'ho bé i és com... Et quedes allà. I jo, què faig? He fet jo l'entrevista i em veig veure el programa 4 vegades. Qual? I és com, però si em sé la pregunta. Jo me'n jo abans d'anar a dormir me'l poso. Sí. És molt guai, m'encanta. I a més, no sé si també ho penses, però a mi em passa que quan veus el programa, com que transmetem molta pau. Sí. Molta calma, de no anar amb pressa. Alguna vegada sí, però pels nervis, però tampoc d'això d'estar incomoditat, saps? No. Jo només... Els moments incòmodes han sigut quan s'esperava la gravació. I jo me ponia de los nervios. Però mentre fèiem el programa era tot super relax, no? Sí. Anàvem fent... No, com parlar amb amics a vegades, fins i tot. Bueno, han vingut molts amics nostres, però... Gràcies als amics que han vingut, perquè ens han ajudat també. Me'n recordo, sort que el primer programa i el segon, també de les àvies, va ser amb gent coneguda, perquè si no m'hagués costat molt més començar. Totalment. Si ja portàvem una maleta d'inseguretats, almenys jo, no sé, encara hauria sigut més complicat. Ara una pregunta. Quina entrevista t'ha sorprès més? Sorprès? Sí, no ha agradat, que agradat és subjectiu, no? Però quina cosa t'ha sorprès més? Que t'esperaves potser una cosa i finalment ha sigut una altra. Vale. La veritat és que jo sempre, en totes les entrevistes, he tingut les expectatives molt altes. Amb totes, no amb cap més baixa ni res. Però et diré dues. La que més em va sorprendre va ser la de les docents, quan la vam fer, perquè al final... Tu sí que potser tenies més contacte amb la Marta, per exemple, però jo amb elles tampoc tenia tant de contacte i era com... Estic entrevistant a dues professores meves... Molt heavy, allò va ser molt heavy. I pot ser molt incòmode, perquè què faig jo entrevistant a la meva professora que fa un any l'Alba m'estava posant la nota de català? Vull dir, és que... Sí. O sigui, jo va ser com, ja veuràs tu, jo que parlo amb aquesta gent, jo, el tacte i tal, i al principi jo estava una mica rígida i al final era això de com parlar amb uns amics o amb gent coneguda, saps? I l'altre que em va sorprendre molt va ser patinatge. Vale, sí, també estic d'acord. Perquè van ser dues persones que la Cesca, jo la conec de fa alguns anys i és molt maca, el Biel no havia tingut l'oportunitat de conèixer-lo, però també gent jove amb ganes i parlant amb seny, de saber el que parlen i d'un tema que, no sé tu, però jo no tenia gaire coneixement. Jo tampoc, i també una cosa que m'agrada molt que és que hem conegut molt. Hem après molt de temes que no sabíem. Clar. Saps? Per exemple, amb la Sònia. Ah, també. A mi aquella és la que em va sorprendre més perquè no m'esperava que m'agradés tant
el tema. O sigui, Sí. i ella va ser un encant, bueno, ja li vam dir, amb Oh, i els vam enviar el tant. llibre i tot. Sí. Però sí, la I- Sònia. I vam passar, i és el que has dit tu abans, és que amb la Sònia vam estar molta estona. Molta estona, i ràpid que es va passar, I ràpid que va passar, i el programa és molt interessant. Molt. I tant. De fet, mon pare, per exemple, aquell, me'n recordo que em va dir, sempre em fa un comentari, i aquell comentari que em va fer va ser que interessant el Sí, tema, no? oi? Perquè, clar, vulguis o no, aquest tema la gent no sabia, Clar. més o menys, dels llibres, del que parlava ella, no? I el tema de la docència i tot, és que sí, molt bé. I tots els... Tots, No, però Òbvio. vull dir, tots han tingut una part que jo me'n recordo de cadascun. Sempre. Per exemple, per mi el que Sí. potser m'agrada... Bueno, és que tampoc, és que tots tenen alguna cosa, però per exemple, a mi el de les àvies et genera allò de... Estàs amb la teva àvia Tendresa. parlant, que hi ha gent que potser, doncs, No pot. per mala sort no pot, o potser, doncs, no té aquella relació... Bueno, bàsicament no pot. És que I veure-ho és com, ostres, saps? que afortunats poder fer això. Som molt afortunats, aquell programa, sí. Que, bueno, al final ja donarem les gràcies d'aquí, hem de donar gràcies, però Sí. afortunadíssims de poder portar gent així aquí als nostres... I no considero que ens hagi faltat ningú de convidat. No? A dir, Tenia una pregunta que era, Sí. quin tema o entrevistat creus que ha faltat per parlar? O portar? a veure, potser ara se m'ocorre alguna. Jo, personalment, ara mateix no se'm ve ningú al cap. O sigui, Clar, jo he pensat a veure si... No sé, perquè jo me'n recordo que al setembre vam fer una llista sí. molt llarga de temes a parlar i d'aquella llista, si en vam fer 20, 4. n'hem agafat 4, no? Sí. No, oi que no? Però és que és això, és que trobo que s'han adherit convidats que no teníem pensat, però hem fet com tot tan variat, potser fins i tot, i no és per res, però m'hagués agradat portar algun esportista, tipus... Esport. O sigui, el patinatge, òbviament, Sí, un esport, clar. molt bé, però el tema de portar d'una mica de nivell un esportista sí que m'hagués agradat. Sí. Per saber realment què és el que es veu en altres fons, perquè es veu molt fàcil de, mira, jugar a futbol és bo, però què és realment? Això sí que potser m'hagués Això, agradat. aquí tens raó, és veritat. Vale, veam... Bueno, va, et diré una mica heavy, vale? Però Ai, que no sabia si preguntar-te-la, però bueno, te la pregunto. Pregunta-me-la, jo... Vale. Què ha significat per tu fer aquest programa al meu costat? Uala. Ha significat moltes coses. O sigui, jo, bueno, és que no hagués pogut fer-lo sol. No hagués pogut, és que no hagués pogut. O sigui, estic agraït de tenir-te aquí perquè sempre que tenia pues, algun moment així sempre estaves allà, no? I crec que també al revés també. I és que m'ho has donat tot. És que t'ho juro. Joder, no és una amistat que a vegades la gent, hòstia, comences un projecte amb una amistat. És que potser hi ha diferències que es fan que les amistats s'acabin, i això ha passat. I amb tu no ha passat, i això significa alguna cosa. Però és que a més jo crec que fins i tot s'ha enfortit la relació. S'han portat un muntó. I és que estic superagraït de que m'hagis ajudat amb tot, de que m'hagis recolzat sempre. La idea que vas tenir, o sigui, una crack d'idea, tota una, el nom, la vas clavar. Però és que sense tu no hagués estat el mateix, no hagués pogut. Ai, que bonic. No hagués pogut, no, t'ho dic en sèrio, jo sol aquí no m'hagués posat. Clar, és que crec que en aquest aspecte és això que ens complementem, perquè, per exemple, el Biel porta molt més tot el tema tècnic, de que tu fas més el tema d'edició i tal, i jo a vegades pensava, ostres, tio, ella edita tots els programes, fa tots els reels, ho fa tot, però jo potser, ara que has dit això, dic, bueno, però és que potser jo t'he ajudat en altres aspectes que jo no era conscient, Òbviament. saps? Llavors això és que ens complementem molt bé. I és que què millor que una amistat. I tant. Bueno, Una bona amistat, exacte. que això és important. Una bona amistat, exacte. Ahí lo has dicho. Exacte. Què és el que t'emportes d'aquesta etapa de Tota Ona cap a un futur? Què és el que m'emporto? M'emporto no rebre menys del que he rebut durant aquesta temporada, és a dir, que tot el tema del respecte de parlar amb tu, que si no teníem alguna idea que no coincidíem i jo no estava d'acord i tu sí, de dir, vale, doncs si a l'Emma no li agrada, no ho fem. Total. O si a tu no t'agrada, no ho fem. O sigui, no permetre menys del que tu com a company del que m'has donat i tot el respecte. I òbviament tot l'aprenentatge que hem fet de saber entrevistar amb algú, que arribes a la carrera i hi ha gent que no ha tocat res. Total. I és l'aprenentatge que a sobre hem fet tu i jo de forma independent, que ens ha sorgit a nosaltres, saps?
Però m'emporto això, molt d'aprenentatge, també de tot el que he après de cada convidat, que és molt especial, per conèixer també les històries de la gent, perquè és molt important conèixer... Donar-los un espai per poder parlar. Exacte, i hi ha gent que potser mai ha tingut l'ocasió, per exemple, jo què sé, les nostres àvies, qui les anava a entrevistar? És que... Jo recordo que els meus pares, el meu entorn em va dir, de què parlareu amb les àvies? Ja. Perquè clar, jo vaig dir, espera't, sí. perquè tu ja sabem treure molta xitxa. No, sí, i això també molt bo i tant. No, però m'emporto això, també la visibilitat que hem tingut. Bueno, és que, de fet, a Catalunya Ràdio va ser un pic. Sí. Jo aquelles setmanes les recordo amb molt estima, va ser com l'Eva, el Jordi, el Mario, tots allà junts, va ser com, uau, que guai, estem fent un munt de contingut. Anar a Catalunya Ràdio, parlar amb un periodista d'alt nivell. Sí, no sé, m'emporto que qualsevol projecte, si tens ganes de fer-lo, pots tirar-lo endavant, encara que tinguis 50.000 coses a sobre, perquè les estan. I si realment t'agrada, pues aguantes i tal, fins que arriba un punt pues, que ja pues, arriba al final i ja està, però m'emporto això, molt d'aprenentatge, amb molta estima i a tota ona pues, sempre present. Sempre present. I tant. Bueno, jo et vull fer l'última pregunta. Fes-me-la, vinga. Que és que vull que resumeixis la temporada en 3 paraules. En 3, jo tenia amb tu amb una. Vale, va, fem en 2, va. Vale. Vaig, m'ensenyo també. Vale, jo tinc 2 clares. Diré que aquestes 2 m'han vingut... És el primer que m'ha vingut. Vale. Aprenentatge i amistat. Jo també anava a dir amistat. Amistat és bàsic, no? Sí. Jo anava a dir amistat i també el tema de com exposició, però en el sentit de que jo he millorat molt el tema de l'hora de parlar i expressar. Confiança... No, vale. O sigui, el tema de, no tant lèxic, però la forma de parlar i expressar-te crec que hem millorat molt aquí a tota ona. El tema de vocalitzar, no vocalitzar, a mi encara em costa. Sí. No, però no vocalitzar, el tema de l'hora de quan penses de saber el que dius i tindre la ment molt fresca i molt activa de que una persona està dient alguna cosa i tu, vale, això m'ho apunto i després li faig un comentari i ho connecto amb l'altre, perquè jo ho faig a vegades, de dir, vale, això m'ho apunto, tal, no sé què. I dic, bueno, en relació amb el que has dit a l'altra pregunta, ostres, això és agilitat mental i això ens ho ha donat molt a tothom. Això ho has après? Sí. I també, bueno, ara ho direm, però també el tema de família, que ens han permès fer el programa i de tota la companyia dels nostres amics i tot, vull dir que el això també... El recolzament de la família i dels amics 100%. Ha sigut... Bueno, és que... No, tampoc hagués pogut ser possible. No. Perquè qui ens porta fins aquí cada dia, no? I tant. Qui ens ve a buscar? Exacte, els nostres pares. Qui ens apoya a xarxes, els nostres amics sempre ens estaven apoyant. Estan allà, sempre. I això diu molt dels amics també que t'apoyen per xarxes. I tant. Bueno, Emma, doncs després d'aquestes preguntes, que crec que hem pogut parlar de tot el que volíem, ens despedim de tot, una mica? Sí, que toca. Vinga. Qui comença? Molt bé, doncs arribem al torn del final del programa, de la primera temporada de Tota Ona. I, bueno, no sé, Biel, com estàs? No et mentiré si em tremola tot el cos. Ja. És que jo sento com un nus aquí a la panxa que em fa... Jo mai ho havia sentit en cap programa. Però bueno, tot perquè a Tota Ona, doncs, ha arribat al seu final i ja està. Sí, molta gent ens havia estat preguntant què anava a passar amb el programa i després de pensar-ho molt i després d'haver-ho parlat amb el Biel, doncs la ràdio arriba al fi per nosaltres de forma temporal perquè en un futur pot tornar. La ràdio sempre estarà amb nosaltres, però el Tota Ona, pues, ja sigui per X o Y, ha arribat al seu final. I m'alegra el fet de tancar-ho d'aquesta manera, junts, de la millor manera, com hem dit abans, i sobretot por todo lo alto, saps? O sigui, acabant amb una temporada brutal. Molt bona. Ha estat una prova i ens ha sortit bastant bé. Al final hem estat molt contents i clar, potser algú ens està mirant i diu quin parell de sentimentals que estan aquí supertrist pel programa, però és que ha estat tan important, oi? Vull dir, ha estat tantes coses i tant d'aprenentatge i tantes experiències i tantes anècdotes i sí, pues el Biel i jo som molt sensibles i... Però m'agrada que estiguem així perquè això vol dir que alguna cosa ha significat aquest podcast. I bueno, en el fons, a veure, res, un resum de per què no volem... No seguim. No sé. Bàsicament,
tenim, o sigui, vides molt diferents, vull dir, és que no ens veiem quasi mai, és molt d'esforç durant la setmana, és molt de compromís i no volem començar la temporada i que a mitja temporada haguem de dir adéu, saps? Exacte. Millor d'encar-ho ara bé de la millor manera i ho deixem pel record dels millors records de la nostra vida, però bueno, millor això que no haver de tancar de mala forma, saps? I també, és que són moltes coses, perquè també són els recursos que tenim, també en certa part, sempre estem amb els mòbils, no? Ara per aquí sempre estem pendent, no? Sempre tenim... Entre que ho fem tots nosaltres és molta pressió també nosaltres, perquè clar, si no surt alguna malament ja és cosa nostra, és tot nosaltres i arriba a un punt que, bueno, que s'ha de valorar, no? Si val la pena o no. Així que, bueno... Ha valgut la pena durant aquest any, però és el que ha dit el Biel, que l'any vinent també ell i jo passem a segona carrera, estem molt lluny, són moltes coses, i millor no liar-la des d'un primer moment. Clar. O sigui, tancar-ho bé, com ho fem, i ja està. Però... A veure, això un dia havia d'arribar. Ja. Em direu, només he fet una temporada, no sé què, he pogut fer dues, no? Ja, tio, però bueno, aquí hi ha molt esforç darrere i moltes coses que no s'han vist, però és que jo m'emporto tan bon record d'aquesta temporada, tant els invitats que hem tingut aquí a l'estudi, tot. Clar, i a més al canal de YouTube, a Spotify, la ràdio online, sempre tindreu els programes per si voleu rescatar-ho, sempre estarà present i poder gaudir una i una altra vegada de tots els programes, que esperem que els pugueu seguir disfrutant. I, bueno, també fer una mica d'agraïment, no? Sí. En primer lloc vull agrair a la ràdio, sí. No? Diré que parlo pels al dos. Lluís. Agraïm al Lluís el fet d'obrir-nos les portes, deixar-nos total llibertat i absoluta en fer el que vulguem, en un podcast divers, en un podcast per tothom, un podcast d'entreteniment, d'interès. Això no hem tingut mai cap clar, fet. Fer alguna diferent al que normalment s'ha fet durant els anys que porta activa aquesta ràdio, que mai ningú havia fet alguna d'aquest estil, i la confiança que ens han ofert des del primer moment i també ajudar-nos sempre que ho hem necessitat i sempre que hi ha hagut qualsevol complicació. També crec que parlo per part dels dos, però òbviament a la nostra família més propera, jo, bueno, tu ho agrairàs per part teva, sí, òbviament, però jo sobretot vull agrair als meus pares i als meus germans per haver-me ajudat i per haver-me aconsellat sempre i haver-me donat punts de vista que potser doncs, no havia valorat, perquè al final doncs, amb el curs que he passat i haver passat poc temps amb ells i a sobre doncs, reduir el temps per vindre a fer aquí el programa, doncs ho valoro molt perquè ells al final doncs, són el meu suport més gran i us ho agraeixo molt a los 5 i que bàsicament això, i òbviament als meus amics també, a les meves amigues que, per exemple, la majoria han passat per aquí, la Tània, la Judit, el Pol, la Martina, us ho vull agrair també a vosaltres, perquè també ha sigut un suport d'ajudar-me i de fer-me donar compte també de moltes coses i òbviament també als meus amics de la uni i tot, i òbviament doncs, als oients, que moltes gràcies per haver-nos rebut i l'estima que ha estat present sempre. Molt, millor que parlar calent-me, complicat, no? Però igual que ella, m'agradaria agrair molt a la meva família, als meus pares, a la meva germana, sobretot, per tot, per acompanyar-nos, per estar al nostre costat, per sempre criticar-nos d'una manera constructiva, per millorar, comentaris que, òbviament, tu et dius, hòstia, això no ho he fet bé, doncs no, si t'estan veient des de fora, no? Et volen aconsellar com fer-ho. Gràcies per acompanyar-nos cada dia aquí amb el cotxe, perquè de moment no tenim el carnet i s'agraeix, perquè si no haguéssim pogut venir. Gràcies també a tots els amics que m'han apoyat des del primer moment, que sempre han estat compartint els reels, que han estat compartint les publicacions, perquè per arribar gent s'ha de fer això. A la uni, sobretot, m'ha donat la vida entera, o sigui, no puc estar més agraït dels amics de la uni, però més que res perquè, a part del recolzament com a podcast, també com a persona, han sigut un apoyo imprescindible per mi, i com no puc deixar-me d'agrair aquesta senyora no, però aquesta noia ja, aquesta mujer, aquesta dona d'aquí, que com he dit abans, agraït d'haver passat amb ella i es tanca una etapa molt important per a nosaltres, però es tanca junts de la millor manera possible, com hem dit, i sobretot es tanca
no sé què dir, conyo, però que es tanca bé. Bueno, tanquem de la millor manera que creiem que es pot fer. Sí. Perquè no ens semblava ètic de sobte acabar la temporada, o sigui, acabar de fer l'últim programa de la Martina i vinga, xau. No. Volíem fer això per despedir-nos bé, perquè si això s'ha de despedir de veritat i ja no hi haurà més podcast ni tota ona per mai, almenys que es tanqui i que si la gent va veure al YouTube els vídeos vegi que hi ha un final i que entengui tot el que hem hagut de viure i tot el que hem après també aquí, saps? Que vegi tot el que hem hagut de fer. Exacte, un cert respecte i una certa coherència amb tota la progressió del podcast i de com han anat passant les setmanes, cada 2 setmanes penjar un programa i doncs intentar seguir una mica doncs, l'estructura i fer-ho bé sobretot per vosaltres, pels nostres oients, que moltes gràcies. Jo que no els he oblidat als oients i a la gent que ens ha seguit per xarxes. Sempre. Moltíssimes gràcies per tot. Perquè, clar. Perquè, bueno, és que en el fons les visites que hem tingut en tots els comentaris que hem rebut són gràcies a vosaltres. A veure, hi ha gent que potser ens mira i no els agradem, bueno, doncs també gràcies per mirar-nos almenys. Clar, no? Al final és el millor, vull dir, sí. Si critiqueu, si parleu malament, si us envieu el vídeo al vostre amic per riure de vosaltres, perfecte, perquè així Genial. Ens comparteixen. Ja està, aprofiteu aquests últims reels perquè no hi haurà més. Exacte. O sigui, si voleu. Clar. Totalment. I res. Que... No volem acabar, No. No volem acabar de parlar. No volia arribar a aquest final. Vaig exagerar. Literal, és que jo pensaria del que estigués clar, fent jo això. també. Però és que és una cosa que no ho assimilo que l'any que ve els dissabtes no vindrem a gravar. Clar. Saps? Què faré jo? El meu cap pensarà, me levanto a les 9 y voy a gravar. Claro. No, això no passarà. Però bueno, són molts factors i finalment doncs esperem que hagueu disfrutat d'aquest podcast, que us hagueu passat superbé sempre veient, sí. Que haver-vos tret un riure, un plor espero que no, però potser una mica de sensibilitat perquè sí, és també, això. També està bé. El Biel i jo som una mica pues, som així. Sensibles. I què passa? Exacte, som vàlids i vàlides totalment. Igual. Però res més, que tota ona doncs, acaba aquí, que esperem que hagueu passat una molt bona temporada al nostre costat. Gràcies per haver-ho fet possible. I res més. A tota ona arriba al seu final, però arriba al seu final de la millor manera possible i estem molt agraïts que sigui així. Exacte. Que bàsicament el Biel i jo doncs, estem molt contents de poder finalitzar-ho així. I això ha estat a tota ona. La veu que vibra i no s'abandona. Fins sempre. Que vagi molt bé i sempre estarem aquí. Moltes gràcies. Adéu. Que trist, no! And the tears come streaming down your face when you lose something you can't replace, when you love someone but it goes to waste. Could it be worse? Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you.
Això ha estat a tota hora. La veu que vibra. I no s'abandona. Moltíssimes gràcies, Adéu. ens seguim veient. Bueno, vaig a parar. Sí. Adéu.